Hola, bona tarda. Soc Julià Pairó i estem al Jankari Park de Nigèria. Allò que veieu entre els dos baobabs és el Mitsubishi que descansa després de 22.000 quilòmetres. I bueno, se senten sorolls d'animalets. I vet aquí un gos. I vet aquí un elefant. Aquí mateix. El tio ha vingut a veure'ns perquè, com aquest matí hem fotut un safari de 2 hores per pistes guarres i no hem trobat cap, el tio ha vingut a veure'ns perquè no ens marxem del parc així tristos, Ens ha fet un... ens ha marcat una miqueta també, però bueno, ha vingut a veure'ns, que més volem. I aquí tenim el Rastafari. Està veient la tele. Avui la tele és el National Geographic Elefants. Està menjant la crosta de l'arbre, que segur s'ha carregat ell fa vés a saber quan, però s'ho carreguen tot. Espero que no es carreguin el Mitsubishi, que està allà mateix. Ah, no! Anem a fer un zoom. Menja la crosta, el cabron. Ui, perdó, el cabron es diu, no? Bueno. Tallem, Hola.